Bon dia, xics! En el dia d'avui anem a treballar el dictat. Aquestes són les 3 parts que hem de tindre en compte per a fer el dictat. Passem a la primera fase, visualització del dictat. El que anem a fer ara és fer una llegida detinguda del següent text i parar en aquelles paraules que no sabem com s'escriuen. En el cas de que n'hi hagi alguna paraula que no entenem, és aconsellable que la busqueu per a poder entendre tot el contingut. Una vegada tenim clares les paraules, hem de fixar-se en aquelles paraules que porten majúscula, ja siga perquè vagin darrere de punt o perquè siguen noms propis. A més, heu de fixar-se en els signes de puntuació. Heu de tindre en compte d'aquelles paraules que van accentuades, ja siga perquè siguen agudes, planes o esdrúixoles. Així que ara vos deixo un minutet per a que vosaltres el llegiu detingudament. Segona fase. Anem a passar al dictat. Per això aneu a necessitar la llapissera ben afilada i necessitareu o l'annex 1 que teniu com a plantilla o utilitzant la vostra llibreta. Esteu preparats? Comencem. Sota el lema entre cometes, les muntanyes són, entre cometes, les muntanyes són importants per als joves, tanquen cometes. Importants per als joves, tanquen cometes. Coma. Se celebrarà en desembre. Se celebrarà en desembre el Dia Internacional de les muntanyes. Punt i seguit. Muntanyes. Punt i seguit. Els joves són els protagonistes. Els joves són els protagonistes.
dels canvis futurs. Dels canvis futurs. I també els líders del demà. Punt i seguit. Del demà. Punt i seguit. Són guardians de les muntanyes. Són guardians de les muntanyes. I dels seus recursos naturals. I dels seus recursos naturals. Coma. Que estan sent amenaçades pel canvi climàtic. Pel canvi climàtic. Punt i seguit. El tema del Dia Internacional de les muntanyes 2019 de les muntanyes 2019 és una gran oportunitat. És una gran oportunitat. Perquè els joves prenguen iniciativa i apel·len perquè les muntanyes i els pobles de les muntanyes siguen rellevants. Punt i final. Siguen rellevants. Punt i final. Ara que ja tenim tot el dictat, el que anem a fer és una lectura de tot el text, en el que vosaltres podeu comprovar si vos falta alguna majúscula, algun signe de puntuació o alguna paraula que abans no heu agafat. Sota el lema «Les muntanyes són importants per als joves», se celebrarà en desembre el Dia Internacional de les Muntanyes. Punt i seguit. Els joves són els protagonistes dels canvis futurs i també els líders del demà.
punt i seguit. Són guardians de les muntanyes i dels seus recursos naturals, que estan sent amenaçades pel canvi climàtic. Punt. El tema del Dia Internacional de les Muntanyes 2019 és una gran oportunitat perquè els joves prenguen iniciativa i apel·len perquè les muntanyes i els pobles de les muntanyes siguen rellevants. Punt i final. Molt bé, xics. Anem a passar a l'última fase del dictat, en la que vosaltres aneu a autoevaluar-se. És per això que podeu agafar llapissera de color verd o blau per a assenyalar aquelles paraules que no heu escrit, aquelles paraules que estan mal escrites o signes de puntuació que vos falten. Revisarem tot el text, però a l'hora de tindre en compte les paraules que hem fet alguna errada o ens falten signes de puntuació, ho farem fins a la paraula iniciativa, per a després autoevaluar-nos amb la rúbrica. Una vegada tinguem la correcció del nostre dictat, vindrem a aquesta rúbrica per saber la nota que tenim al dictat. Fixeu-se que contem tant les faltes com els signes de puntuació. Per acabar, una vegada heu acabat el dictat, anotat les errades i feta l'autoavaluació, ens proporcionareu una evidència que després compartireu en la carpeta de Drive. Acabada la sessió, sols ens queda despedir-se fins a la pròxima sessió. Adeu, adeu!